moltíssimes gràcies per la seva presència. Moltíssimes gràcies també a la Fundació Catalunya La Pedrera i a Arcàdia, que contribueix tan directament a que aquestes converses siguin possibles. I desitgem que passin una bona estona. Señor Gardiner, muy buenas tardes. Créame, es un auténtico honor tenerlo aquí entre nosotros, un verdadero privilegio. Y no solo para los que estamos en esta sala, sino también para la ciudad. Cada vez que usted ha dirigido en Barcelona, y de esto doy fe, ha sido acogido con admiración y yo diría que con un merecido fervor. Es la respuesta a una manera suya de hacer impecable, a un modo profundo de pensar la música. Uno tiene la sensación de que cuando usted dirige está teniendo lugar justo en ese mismo instante un acontecimiento de la cultura, cosa que raras veces puede decirse. Usted sabe que la mano del orfebre es cada vez más escasa en un mundo, también en el artístico, donde la especulación va ganando terreno y prima el oportunismo y la cantidad. Aunque su extraordinario libro sobre Johann Sebastian Bach, La música en el Castillo del Cielo, va a ser, por decirlo de algún modo, el eje de este encuentro, me gustaría no desaprovechar la oportunidad y preguntarle muchas otras cosas, y así procuraré que sea. Sin embargo, desearía empezar preguntándole, sobre todo para las personas que todavía no han leído su hermoso libro, que es todo un hito, ¿por qué considera que el núcleo de la música de Bach se encuentra en sus cantatas? Quizá por aquello que afirmaba Lutero de que cantar es rezar dos veces. Per mi, les cantates de Bach tenen una posició paradòxica, perquè per una banda hi ha el que els alemanys anomenen Gebrauchsmusik, és a dir, la música d'ocasió. I estan compostes per ser escoltades a l'església. S'han de tocar just abans del sermó i són efímeres per la seva pròpia naturalesa perquè estan composades per un diumenge concret de l'any litúrgic. I després, doncs, ve la següent. En certa manera, és una mica com el Charles Dickens i com escrivia ell les seves novel·les. Ell les escrivia cada mes, amb lliuraments mensuals, i al final això va esdevenir un llibre. És extraordinari que el Dickens fos capaç d'escriure episodis i que tots plegats formessin un cicle dins el llibre. Bach fa el mateix. Escriu episodis individuals, cantates individuals que duraven entre 20 i 30 minuts cadascuna i formen un cercle increïble. I si fem un seguiment d'aquest cercle, d'aquest cicle, i el viu, com he fet jo, al llarg de tot un any sencer, aleshores s'experimenta un cervell musical espectacular que comprèn molt bé com la religió i l'any pagà secular coincideixen i com se solapen l'un amb l'altre. I sembla que en aquest procés Bach mostra gran part de, no només de la fibra intel·lectual que té i de la potència mental que té, que és enorme, sinó que a més va revelant diferents facetes de la seva personalitat, cosa que no passa tan sovint en altres músics.
o amb altres músiques. I un se n'adona de com lluita amb certs problemes. Estava allà a l'església de Sant Thomas, a Leipzig, i la seva música és com si estigués plovent a sobre del públic de l'església, dels feligresos, com si fossin pràcticament míssils, i de vegades és una música molt ben delineada. I de vegades aquests míssils van molt ben dirigits als hipòcrites que ell no suportava, a aquells que fan veure que són cristians però en realitat no ho són, o aquells que no paren atenció. I el Bach és que no té pietat, perquè totes aquestes coses li molesten molt i s'enfada, però l'altre extrem és una persona, en canvi, que té una enorme compassió i tendresa envers aquells que estan vivint patiment, que senten dolor, o aquells que han viscut una mort a la família, o els que tenen dificultats amb la seva fe, els que troben que és un problema reconciliar la seva fe amb la realitat. Crec que molts alemanys en el segle XVIII es van trobar en aquesta situació, en què va aparèixer aquesta revisió del luteranisme que entrava en conflicte amb la il·lustració i els pensaments racionals que va portar la il·lustració. I això generava un conflicte i una contradicció. Així que per mi, tot i que sigui episòdic, són com a petites joies, petites gemes o petites coses perles d'un collaret, no? I la perla més grossa és la passió. I potser el fet que escrivís o composés amb tanta velocitat significa que no tenia gaire temps per revisar ni per corregir les coses. Una mica com el Charles Dickens, que ho havia de publicar en paper. I després ell havia de dirigir el seu grup de joves músics perquè fessin una actuació musical impressionant. I segur que això no era fàcil, perquè les condicions de treball a l'església de Sant Thomas i l'escola de músics no portaven un bon rendiment musical, diguéssim, dels músics. De vegades hi havia conflictes amb el director de l'escola que deien que els nois no haurien de cantar música, sinó que haurien d'estar estudiant lletí, geografia i el que fos. Hi havia gent que estava de baixa per malaltia, també hi havia conflictes amb l'Ajuntament de Leipzig, que no aprovava del tot això d'aquesta música tan complexa, i malgrat això Bach triomfa, i això és admirable. Això és el que a mi m'ha fet sempre estimar-lo tant. Muchas gracias. Pero ¿no cree usted que por la concepción de Bach, por su mente tan poliédrica, con estructuras que, como diría Spinoza, se pueden orientar hacia cualquier dirección, siempre en orden geométrico, hacia la verdad? Este núcleo que usted halla en las cantatas, y como muy bien ha expresado ahora, de pronto no puede localizarse también, percibirse, por ejemplo, en algunos preludios y fugas organísticos, en muchos momentos del clave bien temperado, en ciertas sonatas y partitas para violín solo, que encierran el tesoro de la Chacona, por mencionar algunos ejemplos. A veces pienso en el universo de la fantasía cromática o en el de la ofrenda musical, que es otra cosa, por supuesto. Pero ¿qué observa usted en ese interior de fuerzas centrífugas, de rizomas, como los llamó Deleuze hace ya unas décadas? Déu meu! I'm sure you're right. Segur que té raó. My problem is that
El meu problema és que jo no sóc un gran organista, no sóc una persona que toqui el teclat amb gran eficiència, així que jo no tinc la connexió física amb un teclat ben afinat o amb les fugues i aquestes grans obres d'orgue, com amb les cantates, en canvi, sí que tinc. Quin és aquest soroll? És algú amb un telèfon mòbil, per casualitat, o és alguna altra cosa? Bé, per mi, el moment en què es combina la música amb el text, amb les paraules, estableix un contrapunt, una relació de contrapunt entre la música i les paraules i la lletra. Pot ser una relació molt fructífera. Si és música purament abstracta com les obres que vostè ha esmentat, aquest factor humà no apareix. Sí que tenim la força intel·lectual de Spinoza, també tenim la força ètica de Spinoza o de Leibniz, però en canvi no tenim aquesta sensualitat ni aquesta fal·libilitat humana que apareix tan aviat com es combinen les paraules i la música, la lletra i la música. Com segurament sabran en el meu llibre, jo he intentat fer una distinció entre la música de Bach, que xoca amb les paraules, que col·lisiona amb les paraules, i altres moments en què la música casa amb les paraules. I en aquesta intersecció entre els xocs i els casaments, diguéssim, i la bona relació, apareix el que jo percebo com l'home que hi ha al darrere de la seva música. En canvi, quan jo estudio els preludis i les fugues, em sento com una mica més allunyat. Ho admiro enormement, però no sento el contacte humà tant. Però això és segurament culpa meva, no culpa de Bach. Me ha resultado entrañable lo que usted cuenta al principio del libro, cuando refiere los rudimentos interpretativos de la música antigua, aquellos tiempos de los años 60 en que se iba a ciegas y tenía tanta importancia la intuición como la imaginación, a menudo bajo un tinte, quiérase o no, romántico, siempre anhelando saber cómo tocaban, cómo cantaban exactamente los músicos del pasado. Era un fruto de la investigación, pero también de la melancolía, de la añoranza de los siglos que nos precedieron. Hoy los más jóvenes no pueden imaginar cómo fueron aquellos comienzos que tenían tanto de arqueología como de sueño y de aventura. Y entonces se crearon dos bandos igualmente radicales e irreconciliables: los historicistas a ultranza y los partidarios de una línea que no podía pensar en otro Bach que no llevara la impronta del siglo XIX. Sinceramente, se lo digo muy de verdad, siempre he pensado que usted, con su trabajo, vino a poner cordura a todo esto, es decir, sentido musical. That's very kind of you. Thank you. És molt amable, vostè. Gràcies. I suppose I'm slightly allergic. Suposo que jo soc una mica al·lèrgic a la hagiologia que envolta els compositors. Sempre hi ha hagut aquesta tendència, sobretot a final del segle XVIII, també el segle XIX i el segle XX, de col·locar els grans compositors en un pedestal i venerar-los. Ha passat amb el Mozart, amb Beethoven, amb Wagner, òbviament, qui sap per què, però amb el Wagner també, i amb Bach també, i amb Handel. I tots han sorgit com si fossin, no sé, una escultura de marbre o un bust, de vegades amb ales i tot. I no tenen cap mena de contacte, no hi ha sang ni múscul, ni sang, ni ossos. I això és només una estàtua freda, i això em preocupa, perquè la música que jo estimo varia molt, enormement.
Potser la gent pensa en mi com si fos un especialista en barroc, però realment no ho soc. A mi m'agrada tota mena de música, des del cant medieval a la potència... Perdó, a la música medieval, a moltes altres. Jo, d'adolescent, vaig treballar a Beirut, al Líban, i amb el violín acompanyava Firuz, que és un gran cantant de pop. Va ser una experiència impressionant per mi. Així que jo no només em centro en un únic compositor, ni molt menys. Però la música que m'importa emana d'un cor humà, d'una ànima humana, i la feina de l'intèrpret és transmetre als que escolten, al públic, aquesta força emocional increïble que conté la música. Un compositor com el Mozart sembla tan perfecte és tan espontani, com podria millorar? Però després com puc reconciliar el que estic sentint amb aquest home tan estrany que era Wolfgang Amadeus Mozart, que es comportava com un nen i que segurament tenia un síndrome de la Tourette, era mig autista en certa manera, i es portava molt malament, era infantil, d'una manera que podia ser atractiva de tant en tant, però no sempre. Així que hi ha alguna correlació entre l'ésser humà i la personalitat i la grandesa de la seva música? Home, n'hi ha d'haver alguna, no? Amb Bach, això però era un problema, perquè el Bach és com tan allunyat de la nostra experiència, de l'experiència que tenim d'ell sobre ésser humà, perquè hi ha poques dades fefaents, poques cartes, poques bases sòlides que ens expliquin com era el seu caràcter. Així que un, com a historiador o musicòleg, intenta verificar totes les conclusions que troba i distingir què són dades, què són informació real i què és ficció. El que era emocionant en els anys 60 en termes musicals, quan jo creixia, diguéssim, em formava, era que es va despertar aquesta enorme curiositat històrica i també curiositat respecte a la pràctica musical sobre com aquest món dels sons de Monteverdi havia canviat entre Monteverdi, Bach, Beethoven, etc. Com havien anat aquests canvis d'un a l'altre. I la música apareix en les mans d'aquests pioners, gent com Gustav Leonhardt o Nicholas Harnoncourt o els germans Korken, persones que em van influenciar molt i que jo admirava, encara que no sempre estigués d'acord amb ells, però els admirava sense cap mena de dubte. Doncs aleshores, a partir d'ells, tot això sorgeix i apareix com un mosaic de sons molt més complex. No és tot d'un únic color com aquesta catifa, sinó que és no és un únic color, sinó que és multicolor, i això és meravellós, però el perill d'aquest enfocament és que això va passar a ser com una mica una moda, una mica manierista, una mica com excessiu, i una mica com si fos gairebé una autòpsia musical. És que no sé com dir-ho. Era com si un estigués en un museu, no? Sense gent viva, sense vida. I per a mi, el que és fonamental és connectar amb la sang, amb la vida que porta la música. Així que això sempre ha estat una mica desquitllenta respecte al moviment historicista, de vegades formant-ne part i de vegades sent-ne crític. Així ha estat, no sé si és bo o dolent, però així ha estat. Que usted vino a poner cordura. Era por eso. Usted sabe mejor que nadie que muchos quieren ver a Bach como un músico camino de la ilustración, dominado por la razón, y en este sentido esgrimen la importancia que el maestro dio, por ejemplo, a la música especulativa, y no solo únicamente en los últimos años con el arte de la fuga, la ofrenda musical o los cánones sobre las 8 primeras notas del bajo del aria de las variaciones Goldberg. Otros, sin embargo, solo admiten a un Bach guiado por la espiritualidad.
un Bach eminentemente religioso, de hondo calado metafísico, pero en el sentido en que lo hará su coetáneo Christian Wolff y poco después Kant, que entendieron la metafísica como una ciencia de Dios. O puede que en Bach se mezclen ambas cosas a la manera de Leibniz en la teogonía. Usted muy oportunamente dice que es posible que Hegel diera con una verdad cuando observó que la versión alemana de la Ilustración estaba del lado de la teología. Sí, crec que el Hegel tenia raó amb això. I també penso que això fa que Bach sigui una figura de transició tan rellevant entre el luteranisme i el pensament racional. Tot i que no crec que fos un intel·lectual, certament no era un acadèmic format a la universitat i crec que com a conseqüència d'això va patir una mica perquè se n'enreien. O com a mínim alguns dels intel·lectuals de Leipzig el miraven malament en els anys 30-40 com Gottsched, que va ser la gran figura literària de l'època, perquè ell parlava, per començar, amb un gran accent de Turíngia, perquè era un músic d'església. No se'l veia com si estigués al seu nivell. Això és el que consideraven els de la seva època. I fins i tot els seus fills. Imagini'ns com ha de ser de difícil ser un fill de Bach. William Friedman va tenir una crisi nerviosa, seria fàcil d'entendre, no?, si un fos el seu fill, perquè és que, vaja, fixava un llistó tan alt, el Bach, buscava la disciplina sense descans, etc. Però Carl Philipp Emanuel, el segon fill, i crec que Johann Christian també, que va ser el Bach anglès, se li diu així perquè va venir a viure a Anglaterra, em sembla que es miren al pare amb uns ulls una mica condescendents, com dient, és antiquat. Ell no té la cultura o no té... Empfindsam, això és la paraula alemanya que ho descriu. Ell no té la sensibilitat que tenim nosaltres, la nova generació. Ha de ser terrible i molt dolorós per Johann Sebastian Bach sentir aquestes coses i veure com se'n mofaven. Hi ha un volum que s'acaba de publicar, publicat per Bernreiter, a New Bach Edition. És sobre fugues i preludis, només els inicis, els incipits. Johann Sebastian Bach i el fill gran, Johann Friedemann, no sé, sembla com si tots dos estiguessin allà en una taverna bevent-se un bon vas de Rioja, o seria cervesa allà, no?, a Dresden. Com si fossin dos col·legues, pare i fill, dos professionals. Wilhelm Friedemann comença amb el tema de les fugues i després suggereix un contratema. I Johann Sebastian, el pare, s'inclina i diu, i això, i si ho féssim així? Això no aniria millor, potser? I dona més possibilitats. De manera que Wilhelm Friedemann després torna i escriu i diu, sí, tot això és en notació musical, no està escrit, tot això és només notació musical. Són aquests dos homes, dos grans músics que estan fent una xerrada amb notes musicals. I la cosa continua i continua i un veu la proposta d'un i la contraproposta de l'altre. I cada vegada que Bach, d'una manera subtil, però no dominant ni condescendent, doncs sempre acaba donant la solució perfecta. Això ha de ser fastiguejant per al seu fill gran, saber que el seu pare té un cervell que és que, vaja, i un domini fantàstic, espectacular. Però alhora també està ocupant una posició que els fills no podrien aconseguir mai, perquè ell busca un equilibri entre l'espiritualitat i la racionalitat, entre aquesta proesa intel·lectual
la qualitat i aquesta fantàstica sensualitat, aquesta alegria de viure. La dansa, que tan important és per Johann Sebastian Bach, molt més important per ell que no pas per als seus fills. Tot això és una mica com un contrapès, no?, de l'intel·lectualisme. I em sembla que això també es veu a les cantates. I també es desprèn del concert de Brandenburg o de les suites dels concerts o les partites. És com el yin i el yang. Aquest cervell tan cerebral i després l'experiència física de fer música. I aquest equilibri és el que a mi em sembla tan atractiu. Estàs d'acord? Esteu d'acord amb mi? A vostè li sembla el mateix? ¿Coincideix amb mi? Yo creo que es muy acertado. Sí, lo que comenta, muchas veces he tratado de imaginar estas conversaciones, ¿no?, entre los hijos y Bach. A veces he pensado que él debía sentir en su propia familia, ¿no?, cierto aislamiento y por supuesto entre sus propios colegas, amigos, ¿no?, que eran profesionales de un altísimo nivel. Pero le quería comentar que ahora hace 10 años publiqué un libro sobre Bach, mucho más humilde que el suyo, por supuesto, una pequeña barquilla. Y si lo hice fue, y se lo digo de verdad, para cubrir, era algo muy íntimo, pero para cubrir una deuda que sentía con el compositor. Pues he aprendido de él tantas cosas, no solo musicales, que sentí el impulso de retornarle algo por insignificante que fuera. En la idea originaria de su libro me pregunto si hay también algo de eso, aunque, si se piensa bien, en su caso la pregunta no tiene demasiado sentido porque con sus interpretaciones está devolviendo a Bach cuanto él nos ha dado, pero no quiero perder la ocasión de preguntárselo. Tampoco puedo desaprovechar la oportunidad de contarle que su editor, Jaume Vallcorba, al que usted dirige una hermosa y merecida dedicatoria, estuvo escuchando, y le puedo dar fe de que fue así, durante sus últimas semanas, casi exclusivamente sus grabaciones bachianas, que le consolaban. La consolatio. Le doy las gracias por ello, no solo como amigo que fui del señor Vallcorba, sino también como autor de Acantilado, que por fortuna, y lo hemos comentado antes, ha quedado en tan buenas manos. Pero volvamos a la pregunta. ¿Hay algo de deuda en la música en el Castillo del Cielo? Oh, you bet. Absolutely. I tant que sí. Sense cap mena de dubte. It's also, I have to start by saying that it's He de also a començar debt to dient my parents because que també és un deute amb els meus thanks pares, to my parents, perquè gràcies als meus pares I grew up in a musical household, jo an vaig amateur, not créixer professional, but en una casa molt musical, music was completament part of daily amateur, life, però vaja, part of, la música formava part de la vida quotidiana de la nostra casa. Yeah, I grew up on a farm. Jo vaig créixer en My una father was a granja, farmer and he el was meu a pare era tree granger, planter. era una persona que And he was an plantava amateur tenor arbres i, a who més, sang era un tenor on aficionat horseback and on his que tractor. cantava al tractor i quan anava a cavall. He loved German music. Li encantava la música alemanya. His mother was La seva mare era Austrian. austríaca. A veure, bastant complexa. Jueva, Jueva, hongaresa, finlandesa, sueca i no sé què més. Potser me'n deixo alguna. Va créixer a Berlín perquè el seu pare, Sir Alan Gardner, era egiptòleg. Estava treballant al Museu del Pèrgam a Berlín. I el meu pare i la seva germana van viure els primers 12 anys de la seva vida a Berlín. I després el pare va esdevenir un dels descobridors de la tomba de Tutankamon i va descodificar, de fet, va ajudar a descodificar l'entrada a la tomba de Tutankamon. I va sobreviure, a diferència de molts altres que van morir en l'intent. Així que, com dic, jo
vaig néixer i créixer en una família que eren religiosos, els meus pares eren religiosos, la meva mare era quàquera per educació, el meu pare era cristià, però tenia algunes idees així una mica panteistes, de vegades. Saludava el sol, com els de ioga, però per mantenir l'ànim durant l'època de la guerra, el meu pare i dos amics del poble cantaven a la missa. William Baird, gran compositor contemporani de Shakespeare, doncs cantaven això. I jo, el meu germà i jo cantàvem, vam créixer a casa i sempre estàvem cantant Grace abans de dinar. Cantàvem els diumenges al matí i el primer que vaig aprendre va ser música de Bach, els motets. I els motets de Bach són algunes de les coses més boniques que ha cantat. I aprendre'ls als 10 o 12 anys. Era una educació musical espectacular, sobretot en aquella època que jo era encara tiple. I després vaig estudiar amb Nadine Boulanger, la famosa professora que era amiga de Stravinsky, Fauré, i que tenia alumnes que incloïen el Lenny Bernstein i molts altres, moltíssims altres enormes i fantàstics músics. Jo als anys 60 vaig tenir la sort d'estudiar un parell d'anys amb ella, durant el 67-68, durant l'època de revolució o quasi revolució del maig 68, doncs ella m'ensenyava harmonia i contrapunt, i ho feia d'una manera molt bachiana, podríem dir, típica de Bach. I jo crec que tinc un gran deute amb ella, amb els meus pares i amb el Bach, perquè em van educar, per com em van educar tots ells. Així que jo no podria emular el Bach, el compositor, ningú no el pot emular, però en canvi com a músic, com a instrumentista i sobretot com a director d'orquestra es pot una mica tornar aquest deute que es té, no? Perquè podem donar-li vida a la seva música. Avui estava explicant que nosaltres, els músics, tenim un impressionant privilegi, molt més gran que el que tenen els pintors o els escultors, perquè nosaltres, cada vegada que toquem música, li donem una nova vida a aquella música, perquè és diferent, perquè un Goya, un Velázquez, pintures magnífiques, per molt fantàstiques que siguin, no canvien, continuen sent les que són. La pots mirar des d'un angle diferent, però no canvien. En canvi, la música de Bach canvia constantment, i ha canviat molt. L'any 2000, per exemple, que és l'any que jo vaig fer totes les cantates de Bach en el diumenge i dia festiu que tocava cada una d'elles durant tot l'any, nosaltres vam començar als pobles i ciutats on havia viscut el Bach, a Alemanya, a la Turíngia saxona, i després cada vegada vam anar allunyant-nos amb un cercle més concèntric per incloure Escandinàvia, Escòcia, Anglaterra, Gal·les, França, Itàlia, Espanya. Vam venir aquí, de fet, i vam acabar a Nova York. Per a mi, el que va ser fascinant era com la música de Bach arribava a diferents públics. Perquè sí, esclar, els alemanys, en certa manera podríem dir que eren els que més els agradava, perquè era la seva música, però va haver un moment, un dia érem a Wittenberg, que és el centre de la reforma luterana precisament, i estàvem allà fent això que acaba de pronunciar, aquesta cantata, el dia de la reforma al poble del Luter. I al final del concert, el sacerdot, el pastor luterà, de fet, va venir a dir-me: senyor Gardiner, veig que la propera setmana vostè és a Roma. Luter va dir que Roma era com la puta de la civilització, i vostè es porta la música de Bach a Roma, Déu meu! I vam arribar a Roma i estàvem fent el concert en aquella magnífica església, la Santa Maria sopra Minerva, no sé si la coneixen, és una església medieval, gòtica, a veure, construïda a sobre dels fonaments del temple de Minerva. I allà hi ha una estàtua d'Hèrcules i després a sobre té com un bisbe, a sobre. Tot està com a superposat, no?
I el públic no eren luterans, clar, eren catòlics, i eren tan entusiastes amb la música de Bach. I vaig pensar, això segur que al Bach li hagués encantat. Potser al Luther també li hagués agradat. En un libro como Búsqueda sin término, Karl Popper escribió que la polifonía es la organización más inaudita, original y verdaderamente milagrosa de nuestra civilización occidental. Le parecía un absoluto milagro. Debo de confesarle que a mí también. Resulta admirable que lo diga un filósofo. Y mi pregunta la formularé ahora a la inversa de cómo acostumbra a plantearse o a pensarse, es decir, teniendo en cuenta la capacidad de influencia de la música sobre el pensamiento, y no al revés. Por eso desearía saber si usted cree que la música ha influido sobre la filosofía, sobre el pensamiento de Occidente, si lo ha determinado de algún modo, si nos ha conformado, aunque quizá no lo percibamos. Hay cierta estructura musical que se puede encontrar en muchos filósofos, pero por poner unos ejemplos, Wittgenstein, Bloch, Deleuze, Cacciari, mucho antes Husserl, Chankelevich, Nietzsche, por supuesto. Esta era mi pregunta. Això és intraduïble. És una pregunta fascinant i no tinc una resposta ràpida per donar-li. Crec que la meva reacció inicial a la seva pregunta és si la música hagués tingut més impacte a la filosofia, si la gent pogués aprendre més de les regles de la música, perquè la música, sobretot la de Bach, és un paradigma increïble que ens parla de com podem viure una bona vida. Així que ha de ser com una mena de conversa. Crec que és un bon model d'interrelació social. Perquè si un està tocant fins i tot una coral de Bach amb 4 veus, sempre hi ha un té i agafa, un toma i daca, no? Jo ara, doncs, cantaré més fort i els altres hauran de cantar més baix per acompanyar-me. O el baix diu, jo sóc la base d'aquesta música, per tant, tota la resta haurien de callar. No, és una conversa en què aquestes 4 veus iguales s'interrelacionen, s'entreteixeixen. És com una mena de dansa, de vegades un tira endavant, altres vegades tira enrere, segons com sigui la importància relativa de cada frase, de cadascú a cada frase. Això és un exemple molt senzill, però la idea que un cervell humà sigui capaç d'elaborar un pensament tan complex i articular-lo d'una manera tan elegant, que ve de la retòrica, ve de la retòrica antiga, de l'antiga Grècia i Roma, Ciceró, Quintili, que ens permeten fer una proposta o una proposició filosòfica i després la contraproposta, no? Crec que hi ha un rerefons molt educatiu que ens permet aprendre molt, aquí. Penso, però, que Bach ha tingut una influència molt positiva en com, no només els músics, sinó com els filòsofs i els pensadors han elaborat, han desenvolupat els seus pensaments. Segur que sabrà vostè que hi ha un intercanvi epistolar entre Zelter i Goethe a finals del segle XVIII, i Zelter, que dirigeix algunes de les cantates, passions i motets de Bach, li diu a Goethe: has d'anar a sentir aquesta música. I Goethe va, l'escolta i se sent com del tot sobrepassat per aquesta música. I en el segle XIX no se m'acut cap compositor de mèrit que no hagi estat enormement influït d'una manera o altra per Bach. Mendelssohn, òbviament, perquè va revivir la passió, però Robert
Schumann, sobretot Brahms, que pensava que les publicacions de Bach, cada vegada que es publicava alguna cosa era com si li arribava un regal per la bústia. Ho trobava això commovedor, les explicacions que deia de com ho esperava amb tanta ansietat. I Robert Schumann, cada cop que tenia problemes mentals, que era força sovint, trobava la manera de sortir cap a la cordura tocant els preludis i les fugues de Bach. I Pau Casals, el famós violoncel·lista, també tocava un preludi i una fuga cada dia. Era com si es raspallés les dents per ell. Era com la fase d'higiene. Era com una mena d'higiene. I per mi, Bach també és com una mena d'higiene musical. Després les coses van torçar molt en el segle XIX. Amb aquesta gran figura anomenada Richard Wagner, que era la cosa més anti-Bach que un es pot imaginar. I que potser s'acosta més al Nietzsche o al Schopenhauer pel que fa a la seva filosofia, però que en canvi té una filosofia totalment diferent de les figures de la il·lustració. Vostè ha parlat de Spinoza, que és un gran heroi per mi, Isaac Newton o Leibniz. També els primers filòsofs francesos, sobretot Voltaire i Montesquieu. I el Bach té alguna influència en la filosofia actualment? Ho dubto. I quina llàstima, de veritat. No seria fantàstic que els nostres polítics també, en lloc de barallar-se entre ells, comencessin cada reunió cantant una coral de Bach? No els semblaria fantàstic, això, a vostès? No sé si me oirá porque esto no funciona. ¿Me oye bien? I can hear you. ¿Sí? I tant que el sento. No se asuste, ¿eh? San Agustín escribió en el Tratado sobre Música que los números discurren en medio de un insondable espacio en armoniosa sucesión y lo que llamó números sonoros forman el todo, la unidad. En la divinidad hay número, decía. ¿Qué peso tuvo esta concepción en Bach? El número. Después, lo que se ha dado en llamar la numerología secreta. Fue tan determinante en él como pretenden algunos libros que analizan las partituras de Bach y las estudian como si se tratara de un laberinto numérico. Y otra cosa que desearía saber, señor Gardiner, si fue tan significativo en él la presencia de la simbología, más allá de ejemplos muy evidentes como el caso del preludio y fuga en mi bemol mayor, BWV 552, con 3 bemoles, en la armadura, 3 secciones y 3 grupos temáticos. A veces pienso que ciertos estudiosos tratan de buscar lo que Bach no pretendió. Unos autores franceses han querido presentarlo hace muy poco como un alquimista. ¿Qué piensa usted de todo esto? Crec que tots correm el perill de tornar a l'antiga mitologia, de tornar a col·locar Bach a sobre del pedestal i dir, és el pensador suprem, és l'alquimista, és el matemàtic últim. Sí, podria ser. Jo personalment penso, però, que Bach va ser una persona excepcionalment un matemàtic intuitiu. A veure, ell no havia de comptar els compassos per crear, doncs, B, A, C, H, les seves inicials, que són 14 o 41. Si poses Johann Sebastian Bach, no havia de fer-ho. Era una cosa intuitiva i crec que tenia un sentit molt desenvolupat de la proporció quan feia els seus compassos. No significa que seguís exactament la mitjana d'or en tot
de les seves composicions. Alguns numeròlegs intenten dir que tot es pot reduir a les proporcions numerològiques, però jo penso, sincerament, que això és una exageració. I ni tan sols és interessant, de fet, perquè el que és interessant és com responem nosaltres a la música. Si hi ha alguna cosa intrínsecament proporcionada en la seva música, alguna cosa que nosaltres podem detectar, no d'una manera informàtica, diguéssim, com si ho calculés l'ordinador, sinó perquè la presència del ritme i la satisfacció amb les proporcions del ritme és una cosa de la qual ja hem d'estar molt agraïts i ho hem d'aplaudir i no convertir-lo en una mena de semidéu que s'hagi de venerar en aquest univers separat. És admirable, esclar que sí. És influït per als primers pares de la cristiandat, inclòs Sant Agustí, però és un home com vostè i com jo. És un home que és de carn i ossos, pare de 23 fills, que gaudia de les coses bones de la vida, que va trobar un equilibri entre allò que és cerebral i el que és físic, el que és matemàtic i el que és purament instintiu. I això, per mi, el converteix en una figura molt més interessant que si fos purament un perfeccionista. Sí, la perfecció es pot admirar, però acaba sent una cosa freda, això de la perfecció, no? Vostè ha parlat abans del consol que aporta Bach a les persones que estan passant un procés de dol. És extraordinari. Tinc tants exemples d'això entre els amics, persones que potser són ateus o són agnòstics o que no són especialment persones molt musicals, no? I que en canvi escolten una cantata o un motet de Bach i immediatament senten aquesta escalfor espiritual i aquest alleugiment que és inexplicable. La sèrie de cantates que Bach va escriure per al 16è diumenge després de la Trinitat, que tenen a veure tots amb la mort de nens molt petits, morts durant el part, etc. I també tenien a veure amb els fills de Bach, perquè n'hi va haver 10 que van morir abans dels 2 anys i mig, 3 anys. O sigui que la mort era una cosa que estava constantment present a la seva pròpia vida, la vida de Bach. I la música de Bach mai no va ser ensucrada, ni morbosa, ni malsana, sinó que sempre té una gran positivitat. És com engrescadora, és com regeneradora, no? I això a mi em sembla impressionant. És preciós, és magnífic. És que jo desafio a qualsevol persona, de veritat, aconsello a qualsevol persona que tingui algun problema de pena, de dolor, de dol, o que tingui fins i tot dubtes sobre el seu benestar psicològic. Deixin-se portar, escoltin Bach, siguin molt selectius, esclar, amb el que triïn, però podrien ser les suites per cello o les partites per violí o el gran Chacón o les cantates que va escriure per el 16è diumenge després de Trinitat, que m'agrada molt. Una que és una bogeria, una cantata, la cantata 20, Ewig kai tu Donnerwort, o Eternitat amb el tro, em sembla que es diria en català. Comença d'una manera que fa por, com si hagués arribat l'Argamedon, com si hagués arribat el judici final. I després passa per una sèrie de lliçons molt dures. Has de parar atenció, has de tenir la casa en ordre, perquè no saps mai quan moriràs. I vigila, perquè si no escoltaràs. Sabeu què és un hearse? Ai, no sabem.
els que porten els taüts, que potser veureu com el seguici gairebé ve a buscar-te. I si no estàs preparat, malament, ja l'has pifiat. Així que tot sembla com a negatiu, tot sembla que sigui esfereïdor, i després Bach transforma la situació i diu, ai, és que és com si fos un nen petit, i diu, no passa res, al final tot anirà bé. Hi ha aquesta sensació fantàstica de consol i de tranquil·litat, que és una cosa única en un compositor. Aquest és un dels grans atributs de Bach que a mi, que més valoro jo, vaja. És fantàstic. Grandiós. Yo precisamente tenía una pregunta sobre el consuelo, ya que antes hemos hablado de consuelo, quienes lo buscamos, a veces muy a menudo, sentimos una gratitud impagable con Bach, efectivamente. Quizá él a su vez buscó ese consuelo en la música porque estuvo, como muy bien ha dicho en otras ocasiones, rodeado de muerte, como le sucedió, y así lo refiere en su libro, a Mark Twain. Recuerdo que lo menciona. No solo la muerte de personas cercanas, sino la crudeza de un tiempo que le precedió, atenazado por la enfermedad, por la guerra, pura indefensión. Me ha gustado mucho que usted incorpora un soneto de Gryphius, que es un poco el equivalente literario de un pintor español, de Valdés Leal, donde se ve la propia descomposición humana del espíritu, del cuerpo. Pero usted dice textualmente en su hermoso libro que nadie más que Bach ha compuesto música consoladora, y lo asombroso es que pronto, muy pronto, adquirió ese don ya a la edad de 22 años al escribir Actus Tragicus. La música, quizá más que ningún otro arte, tiene esa capacidad de consolar. Tenemos ejemplos de esa virtud consolatoria incluso en la literatura egipcia, los cantos de los arpistas egipcios en la Ilíada, también en Virgilio, y entre paréntesis le digo que usted, como buen granjero, le gustarán las geórgicas. En la música occidental hay ciertos compositores... Janine, say that again. En la música occidental hay ciertos compositores que tienen un don especial para el consuelo. Y estoy pensando en Purcell, en Mozart, en Schubert. ¿Qué puede decirnos sobre esto? Janine, you lost me there. There's one word there back there. I hadn't a clue what you were talking about. You were really losing your grip, you know. She's not. She's doing great. Això era una broma, entre el senyor Gardiner i l'intèrpret. I'm sure you all know that Bach lost both his parents. Sabran que el Bach va perdre els seus pares, pare i mare, abans dels 10 anys, o sigui que el Bach era doblement orfe. Aquest va ser el moment determinant on la seva vida va fer un gir, perquè ser un Bach, una persona que pertanyia a la família Bach, era sinònim de criar-se entre música. La música era com l'aire que respiraves. Ell no era gaire bon alumne a l'escola, perquè ell estava sempre treballant amb el seu pare, la seva família, i el seu cosí, que és un gran organista, Johann Christoph Bach, a Eisenach, del seu poble. I de cop va arribar la mort sobtada del pare i la mare, i se'n va haver d'anar a viure amb el germà gran, Johann Christoph, que era 12 anys més gran o 14 anys més gran que ell, però que gairebé no coneixia de res. I va començar a viure en una casa on no hi havia gaire espai, i no sé si fins i tot era gaire benvingut o no. Què va fer el Bach? Ell va agafar tot el seu dolor, tota la seva pena, i la va
convertir en una força per aprendre. De fet, havia tret bastant males notes a Eisenbach, però en canvi quan se'n va anar a viure amb el seu germà va començar a treure unes notes excel·lents. Va ser el primer de la classe. I va començar a aprendre música a una velocitat prodigiosa. Hi ha una famosa anècdota que segurament coneixeran sobre ell que va robar trossos o peces de música que estaven tancades en un armari i les copiava a la nit. No sabem si és cert o no, però això és una característica d'una persona que té aquesta fam per aprendre, aquesta ànsia per copiar i buscar altres exemples i per millorar. Així que segurament tot això té alguna engruna de veritat. I tal com diu vostè tan encertadament, quan ell comença a composar, segurament quan és adolescent, arriba als 22 anys amb dues peces impressionants, dues cantates. Una, la cantata número 4, Krislagen Togenfarnen, i l'altra és el Actus Tragicus, que és increïble. I una de les coses segur que vostè ho sabrà, l'Actus Tragicus descriu amb la música com traspassa l'ànima cristiana. L'ànima cristiana està separant-se del cos humà i viatja cap al cel. És com una mena d'arabesc. Un sent com l'ànima va flotant per l'aire i desapareix. I hi ha un silenci al final, que és... És que t'has d'agafar la cadira, perquè és com... tan frapant aquest silenci, i per mi això no només pot haver sortit, ha d'haver sortit d'una gran ment musical i també ha de venir d'una ànima que ha experimentat la mort tan de prop i que ha arribat una mica a veure la mort ja cara a cara, ha arribat a una certa convivència amb la mort, no? Bach va ser la segona generació d'alemanys que havien passat la Guerra dels 30 anys, que va ser d'una devastació tan gran com la Primera Guerra Mundial a Europa, o com la terrible... les terribles guerres que va descriure Goya a la península, d'una manera tan espectacular a les seves pintures, les guerres napoleòniques, pel que fa al dolor i al sang i fetge de la mort i de la guerra. La truculència i l'horror de la guerra. Bach va tenir l'habilitat d'encapsular una cosa que era realment horripilant. Podríem esmentar també aquí Grunewald o Cranach, sobretot Grunewald, Eisenhalm, aquella peça d'altar és que no deixa res a la imaginació. Parla de la decadència física de Crist, del Crist en patiment quan el baixen de la creu. Es pinta en aquell retaule d'una manera tan truculenta. Bach és capaç de fer-ho també, però després ho mitiga amb la sensació de que existeix la possibilitat d'arribar a una vida diferent. I una de les il·lustracions del llibre, que a mi m'agrada molt i tinc molt d'efecte, és el concert de la terra i el concert del cel. Sobre el terra veus els músics al voltant d'un òrgan que toquen i que esperem que funcioni, que estigui afinat tot i que es toqui amb devoció i sinceritat. I després, al capdamunt, a la mateixa imatge es veu la música celestial i en miniatura allà es veu l'òrgan i els mateixos músics. I allà, en el cap de Bach, tot era perfecte. Allà no hi ha personatges estranys, els àngels fan que la música sigui perfecta. I potser tot això sembla d'una gran ingenuïtat, i òbviament sí que és ingenu, però només cal escoltar la música que Bach va fer pel Nadal, i no estic parlant només de l'oratori de Nadal, sinó de les grans cantates. I cada cop que fa servir les trompetes i la percussió, és com gairebé una anticipació, un aperitiu de què pot ser la música en el món ideal. I això em sembla commovedor i consolador, de fet, encara que jo no cregui literalment en una vida després de la mort. Jo crec que el concepte d'aquestes forces angelicals
és una cosa que tots podem imaginar-nos, no?, en certa manera, que tots podríem postular aquesta perfecció, una perfecció sobrehumana de la música o de la creació musical. I un dels grans al·licients que jo tinc com a director és la idea que el mateix Bach va tenir o va patir grans decepcions com a músic i com a director, perquè les seves forces musicals tot sovint eren insuficients i inadequades per aconseguir materialitzar la música que ell sentia en el seu cervell. Sabíem que ell intervenia a les actuacions musicals. Si un teclista no feia la cosa adequada, venien les mans del Bach i començaven a tocar, o que agafaria el violí i començaria a tocar-lo millor, o que cantava una part del que tocava. Sempre estava allà, sempre s'implicava en les actuacions musicals i crec que devia ser molt frustrant per ell. I és meravellós que tots aquells anys després de la seva mort, tants anys després de la seva mort, avui hem tingut més temps nosaltres i potser més experiència professional en un bon cor o en una bona orquestra per fer justícia a la seva música, o intentar-ho, com a mínim. Així que si jo dirigeixo la missa en si menor o la passió de Sant Mateu, com ho faré l'any que ve al Palau de la Música, no puc dir, mira, però si jo ho podria fer millor que Bach. Clar que no puc fer-ho, seria molt arrogant pensar que sí. Però, en canvi, penso que actualment les meves condicions de treball són millors que les que tenia ell en el seu moment. I que, per tant, jo puc fer aquesta petita contribució a tornar al deute que puc tenir, com deia abans vostè. Se nos está terminando el tiempo. Tenía un montón de preguntas, preguntarle sobre su amplísimo repertorio. Como usted ha dicho, no es solamente un director del repertorio barroco. Muchos se sorprendieron cuando grabó La Viuda Alegre, por ejemplo. Pero tengo una pregunta que... Sí. Pero tengo una pregunta quizá que sea la última que pueda hacerle, lamentablemente, pero es la siguiente. Anton Weber, en el camino hacia la nueva música, dijo que todo acontecía en Bach y que lo que vino después ya había sido preparado por él. Me pregunto, ¿qué piensa usted de la música compuesta a partir de 1950, sobre todo la surgida a raíz de la escuela de Darmstadt, con maestros como Stockhausen, Nono, Berio? Ligeti se desvinculó pronto de esta corriente. Ha habido compositores como Morton Feldman o el mencionado Ligeti que han tenido una incidencia muy directa en el lenguaje musical de hoy, en el sonido que puede identificarse en los cuadros de Gerhard Richter, por ejemplo, o en las esculturas de Richard Serra, o en algún lienzo de Rothko. ¿Qué opinión le merece esta música? Cali. Ha dit que no tenim temps i em pregunta això. A veure, sense que sigui en cap ordre concret. La Viuda Alegre de Lehár és l'obra més meravellosa i alegre. Fer-la amb la Filharmònica de Viena fa uns 15 anys va ser un plaer inexplicable. I a més, amb els diners que em van pagar per això, vaig poder crear el tancat per les vaques que tinc a Dorset. I es diu La Vídua Alegre, aquell tancat de les vaques. O sigui, que imaginin-se vostès si em va anar bé allò.
La meva actitud respecte a la música contemporània després del 1950 és inevitablement, està influïda inevitablement per al fet de ser alumne o exalumne de Marie Boulanger, que és una persona que tenia uns gustos oberts, espectacularment oberts, i molt catòlics. I ella va influir en compositors com Elliot Carter, Hopner, Roger Sessions, molts altres compositors britànics, i tenia una manera molt discriminatòria d'avaluar la validesa i el valor subjacent d'una peça, d'una composició. Per tant, la meva tendència és mirar-me la música contemporània des de les advertències que havia fet la Nadine. Tinc en marxa una mica el sistema d'alarmes que ella ens va inculcar, i algunes d'aquestes músiques les trobo tan cerebrals, tan estranyes, que no soc capaç de relacionar-me amb elles. I Ligeti, sort que l'ha esmentat, perquè Ligeti és una figura interessantíssima, i un altre compositor hongarès que em sembla fascinant és Kurtak. Kurtak és una persona que espanta de llest que és, com a músic i com a compositor. I em va fer la... va tocar davant meu una composició seva, cançons de mort i desesperació amb poemes d'un escriptor. És per a capella, amb 23 veus, amb microtorns i no sé què. És increïblement complex, i el compositor va venir als meus assajos i esperava que a partir del primer assaig ja es fes una representació. I amb els microtorns i el fet que estava escrit en ciríl·lic, el meu cor, pobre, estava que es desesperava. I a més, els compassos eren tan complexos, i jo veia que l'autor estava cada vegada més irritat i es preguntava, però què puc fer? I al final vam arribar al vespre, abans de l'actuació, abans de l'estrena, érem a Amsterdam, estàvem fent-ho amb el concert que vau, i per sort allà vaig trobar-me amb el Pierre Boulez als passadissos i li vaig demanar, sisplau, pots dirigir tu demà perquè estàs lliure, però és que jo no puc. I em va dir, no, ho sento, ho tinc fatal, no puc. I em va dir, mira, el que has de fer és ribar, vol dir, posa un altre compàs, reprograma els compassos. I vaig dir, però no puc fer-ho perquè el tio és aquí. I em va dir, no em preocupis, jo me l'emporto a prendre un cafè i tu ho fas. I així va fer. Se'm va emportar el Kurtak a prendre cafè, i en aquells 10 minuts vaig aconseguir reprogramar els compassos i va funcionar. Tot de cop així, tot alineat, i l'actuació va ser més o menys per anar tirant, però vaja, el compositor va dir... Sí, no el vaig poder enganyar, el tio va venir i em va dir, ja sé que ho has refet, però vaja, en qualsevol cas. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Fantástico.